Els parlem ara per uns moments d'aquesta casa i és que Canà Blau és finalista dels Premis de Comunicació Local com a millor televisió. Aquesta convocatòria de guardons ha donat a conèixer els finalistes en diferents categories i, com dèiem, Canà Blau, juntament amb Televisió de Mataró i Canal Terres de l'Ebre, són finalment els candidats finalistes en rebre aquest reconeixement. Les cobertures d'esdeveniments especials són el plat fort de la casa, com les darreres eleccions municipals, amb el desplegament informatiu més gran fet al Garraf, amb 5 debats, 49 entrevistes i una nit electoral sense precedents. Tot allò que passa també al carrer té un pes important a Canà Blau, amb la cobertura del Carnaval, la Gran Festa del Garraf, però també festes majors o, per exemple, esdeveniments esportius. La programació pròpia, conjunta amb la de la xarxa, configuren una graella que no es queda només a la televisió, sinó que també creix a través de les xarxes socials i a través de la web, que s'ha estrenat aquest any, amb continguts exclusius i personalitzats. El camí traçat per la casa en els darrers mesos és convertir Canà Blau en més que un canal de televisió, amb un destí multipantalla i multiplataforma, i fomentar així la seva presència també en àmbits culturals i esportius. Els guardons, com dèiem, s'entregaran el pròxim 14 de juny en el marc del Mercat de l'Audiovisual de Catalunya.